No puc afegir gran cosa més del que s'ha dit sobre ell, però puc parlar de la meva experiència personal. Pertanyo a una altra escola budista, a l'escola Tensoto, però sempre he admirat l'activitat que ha fet el Wanchen i la Casa del Tibet. Però el que més conec al Wanchen no és de l'activitat a la Casa del Tibet, sinó de la coincidència a la plaça de l'universitat. Durant molts anys, cada dimecres, quan anava des de la feina, que llavors encara estava en edat laboral, i anava fins al centre Zencanon, que estava a Ronda Universitat en aquell moment, passava per la plaça Universitat, aparcava el bici just a la plaça Universitat i m'agradava travessar pel mig de la plaça, passar pel costat de la concentració tibetana que hi havia allí cada dimecres, on gairebé sempre hi havia el Wanchen. I tot i que no m'aturava per parlar amb ells, m'agradava llançar una mirada silenciosa de complicitat i acompanyar-los amb el cor. Crec que aquesta és una de les coses que m'han generat simpatia cap a Wanchen i cap al poble tibetà. Perquè són un poble que, igual que el nostre, es mobilitza pacíficament per la seva gent, la seva llengua i la seva cultura. I potser aquesta ha estat una de les raons per les quals la Casa del Tibet ha tingut tan bona acollida a Catalunya. Perquè som pobles germans en la mobilització pacífica. Així que moltes gràcies, Wanchen, i moltes gràcies, Casa del Tibet, per ser aquí amb nosaltres.